Moltes gràcies, senyor alcalde. En primer lloc, evidentment, sumar-me a la resta de companys del govern a dir que ganes tenia Rajoy d'arribar a la Moncloa. No tenia massa clar per què i, de moment, el primer que vam és per donar diners als bancs, per regalar-los de la forma encoberta més escandalosa de la història. Després, evidentment, sumar-me a la felicitació als tècnics, tant a la viceinterventora com a l'interventor i a la resta del departament, per un treball que han tingut que fer en temps rècord, en 15 dies, perquè, evidentment, si no, els bancs no cobraven. Però dit això, el primer que m'agradaria dir és que les finestres d'aquest plenari avui estiguen obertes pot ser un símbol perfectament de lo que refleja per fi aquest pla d'ajust, i tocava. Evidentment, senyor Folgado, vostè tenia altres mesures, que era pujar l'IBI i una manera de retallar costos, que era tirant gent al carrer. Nosaltres hem decidit que això no era. Després vostè parla i li ficaré, mira, la senyora Ana Botella puja un 47% les taxes de cultura. Per tant, fins que arribem a aquests extrems, imagine que tindran la decència de no criticar-nos. Borriana ha pujat avui l'IBI un 10% i, per tant, imagine que tampoc tindrà la decència de criticar-nos. Bé, el que reflexa aquest pla d'ajust són tres motius. El primer és el gran préstamo de 20 milions d'euros que va demanar el Partit Popular i que, tants diners que tenim, el senyor Clausell declara que se endeudó en 375%, ell ho admet. Yo creo que fa la entrevista en el Mijares i en Telva, la veritat, que bien nos gastamos el dinero, que bonico està Vila-real, la veritat, i ara diuen que n'hi havia diners, però en canvi vostès s'endeuten en un 375%. Després, si el Partit Popular a la Generalitat ens pagara, no tindríem per què recurrir a un pla d'ajust. Y después, y vaya a llegir literalmente, porque después no es que en confusiones, como consecuencia de la gestión urbanística realizada por el anterior gobierno en la legislatura pasada, existiendo un elevado número de reclamaciones judiciales. Per tant, jo crec que n'hi ha tres motius claus per què ens enfrontem a aquest pla d'ajust. I la veritat és que jo esperava el seu vot positiu, perquè dic, assumirà les conseqüències, veuran que han fet una mala gestió, però veig que no. Veig que enganyen dient que n'hi havia remanents, en canvi també diuen que se van endeudar un 375%, no recorden que gràcies a la gestió magnífica del tema de la ZUBI n'hi ha remanents, si no n'hi haurien, i només un detall. I ho dic, per exemple, en la regidoria de Cultura, que casualment portava el senyor Folgado i que casualment porto jo. Si en mig any se va gastar 800.000 euros, multiplicant per 2, que quedava mig any, era 1.600.000. Per tant, remanents no en quedava cap. Per tant, el que jo sí que m'agradaria dir és que aquest Ajuntament ha fet el pla d'ajust més just que podia fer, que sens dubte no ha pujat l'IBI, que sens dubte no ha tirat a treballadors i, per tant, esperava el seu vot a favor i, de veritat, me disgusta. Moltes gràcies.